Hola, bona tarda. Comencem el nostre d'ací i d'allà. Des dels temps primitius, la fusta ha estat lligada a la vida de l'home. Avui, els mitjans mecànics ajuden a donar-li forma per a la seva utilització. Hi ha una llegenda que diu, una tradició també, que Sant Pere Torelló, els seus voltants, Torelló, tota la vall del Gès, a cada casa podies trobar un torn, un petit torn familiar. Sí, això és veritat. Des de el 1300 existeix aquesta indústria peculiar a la nostra vall, on a casa hi havia antigament doncs, un torn de peu. Avui s'ha transformat en una mica més artesanat igualment, però en parts més industrialitzades. Tots aquests boscos, aquesta massa forestal tan brutal que existeix en aquesta vall, suposo que és la base de la indústria de la torneria. Quin és el procés que se segueix? Bé, segurament que aquesta és la realitat, o sigui, haver-hi en aquestes contrades, aquestes grans masses forestals, tant de faigs com de roures, com d'alzines, i de freixes i de totes les varietats forestals, devia originar en el seu temps, o sigui, fa aquestes centúries, que es creés aquesta indústria de torneria, de fusta. I el procés que, normal que s'elabora és la tallada d'arbres, que normalment són aclarides moderades per continuar a tenir la massa forestal en potència, a la que després es porten un cop bona i tallat a mida dels torners a cada torneria pel procés de la seva serreria. Quina mena d'arbres són els que s'utilitzen més habitualment en la indústria de la torneria? Bé, principalment el faig, el plàtan, el vern, el roure, l'alzina, el freixe i de totes les espècies més o menys nobles. Tot això ha permès que avui més de 2.000 persones estiguin lligades d'una manera o altra a la indústria de la torneria. El procés de creació de tants i tants objectes quotidians de la nostra vida té una mica d'artesanal, un ajut petit dels avenços industrials i encara una gran part d'art, com els d'aquests escacs que necessiten en alguns casos, per exemple el cavall, més de 18 talls diferents. Art i tradició conflueixen en la vall del Gès, en aquest difícil terreny de la torneria. Els camps on la torneria actua són molt diversos. Escacs, baldufes, bitlles, objectes de la llar, fins a les joguines plenes de màgia, il·lusió i tendresa pels infants, fan que la fusta continuï donant una important batalla al món del plàstic. Això és la indústria de la fusta, de la torneria, d'una tradició de molts segles, de molts segles, i que ha permès doncs, de desenvolupar tota la vall del Gès, tot el que és Torelló, Sant Vicenç i Sant Pere. Pràcticament és únic en tota l'Espanya que fabrica la joguina de fusta i articles de regal. Hem aconseguit, gràcies a Déu, exportar bastant i avui que els nostres productes es venguin arreu del món. Art i tradició, artesania i indústria, sovint elements en contradicció, troben en aquest indret un difícil, però ben resolt, punt de confluència. Ara, quan vostè tingui a les mans molts d'aquests objectes de fusta, acolorits, polits i ben treballats, ja en coneixerà la seva procedència. Aquest és un producte català que ha trencat les nostres fronteres i podem trobar arreu del món.